Un any més, la proposta més destacada de l'últim dia de festa major a la ciutat de Banyoles ha estat la Festa de la Música per a Cobla, que s'ha celebrat aquest dilluns al migdia al Gran Envelat situat a la plaça de les Rodes. Ha estat el segon any que aquest cèntric escenari ha acollit l'activitat organitzada pel Foment de Banyoles, de la qual se'n vivia ja la 38a edició. Cada any la Festa de la Música per a Cobla ofereix la possibilitat d'escoltar en viu el millor repertori de les obres simfòniques escrites per a la Cobla de la mà de tres formacions. Fos pel temps plujós d'aquest dilluns o per qualsevol altra qüestió, l'aforament no s'ha omplert com en altres edicions, però tot i així, gairebé unes 350 persones han gaudit d'aquesta proposta que ha passat a ser una de les icones de la programació de la Festa Major de Sant Martirià. Com l'any passat, les tres formacions que han actuat en aquesta matinal han estat les cobles Ciutat de Girona, Principal de la Bisbal i Salvatana. La situació política que viu el país i que ja ha fet suspendre algunes de les activitats de la Festa Major ha estat també present en aquest acte que ha arrencat amb un discurs del president del Foment de Banyoles, Joan Lleal, demanant la llibertat dels presos i explicant que l'entitat ha cregut que eren perfectament compatibles les ganes de festa i l'esperit reivindicatiu. La primera en pujar a l'escenari ha estat la cobla Ciutat de Girona, que ha interpretat Banyoles Montbressol de Cassià Casademont i Suite del Paral·lel de Jordi Molina. Encara la primera part, la principal de la Bisbal, ha posat música a Aurora Promesa de Francesc Assú, a l'un i l'altre de Martirià Font i a Ofrena Manel Saderra de Joan Lluís Moraleda. La Salvatana, per la seva banda, ha interpretat Tot un senyoràs de Marc Timon o Camnaps de Ricard Viladesau i L'auca del senyor Esteve de Jordi León. A la segona part s'han pogut escoltar les obres d'encàrrec del 34è Premi Ceret Banyoles, La màgia de l'estany de Jesús Santaliestre i De construcció de Marcel Sabater. El recital ha continuat amb la interpretació conjunta per part de les tres cobles de Déu Amic, peça estrenada fa 30 anys en motiu de la mort d'Eudald Santamaria, primer president del Foment Restaurat. Com l'any passat i a causa de la situació política actual, la Festa de la Música per a Cobla s'ha acomiadat amb la sardana Vent d'Octubre de Paco Viciana amb les veus de Natàlia Nestarxuk i Alba Bosch.